Hola, sóc en Joan Llagostera. Porto 33 anys en aquesta empresa. En aquest moment sóc auxiliar administratiu d'atenció a l'usuari al Camp Manso. Vaig entrar a treballar l'any 80 a Bellvitge de vigilant jurat. Aleshores, quan vaig guanyar les oposicions, l'any següent vaig demanar trasllat al Camp Manso, perquè Camp Manso està per diversos departaments. Vaig entrar d'ascensorista, després vaig estar a planta, arxius, i actualment estic a conselleria com a auxiliar administratiu. Vaig entrar a l'ICS casualment o accidentalment perquè jo em presentava per la grua d'Hospitalet a oposicions, però es necessitava el carnet de primera. No el tenia i m'estava preparant per treure'l. En aquella època vam fer vaga els que examinaven i no vaig estar a temps de treure'm el carnet de primera i no vaig poder entrar. Aleshores em van dir que a Bellvitge faltava gent i que farien oposicions. I vaig entrar de vigilant jurat i després vaig fer les oposicions i les vaig treure. Us puc explicar un parell d'anècdotes. Abans hi havia unes ratlles al terra de colors per anar a una banda i a l'altra. A un senyor li van dir, va preguntar on està programació, li van dir al final de la línia vermella, i l'home se'n va anar a Rocafort a buscar el metro i després va vindre enfadat perquè al final de la línia vermella no estava programació. I això ha passat realment, no és broma. Una altra anècdota, un senyor, i això va ser personalment a mi, em va vindre a dir que a on podia recollir els resultats de la seva autòpsia que li van fer 2 setmanes abans. Clar, el que volia dir el senyor d'una biòpsia que li van fer. L'ICS per mi no sé el que és. Jo sé el que sóc per l'ICS, sóc el Joan de Manso. I a Manso, a part de fer la meva feina, intento arreglar els petits problemes o grans de l'empresa del dia a dia. Un record, poden ser alguns records, les amistats, el més que més, són les amistats que tinc, i després un equip de futbol que vam fer aquí a Manso, que van jugar diverses lliguetes, que es deia Los Manso Boys.